Bona nit. Accelerar la construcció del tram Abrera-Terrassa de la B40 i desenvolupar el projecte complet de la Ronda del Vallès representaria un impacte macroeconòmic a Catalunya de 252 milions d'euros. A més, la seva posada en funcionament suposaria un estalvi intern de les empreses de 6 milions per any i un estalvi global de 24 milions anuals en mobilitat. Hi ha d'altres beneficis recollits en un document. Ho expliquem de seguida, abans però el sumari. L'associació Àmbit B30 s'ha reunit per primera vegada des de la constitució dels nous ajuntaments. Com a principal objectiu del 2016, volen aconseguir l'inversió per al desenvolupament econòmic, sobretot en infraestructures. Un Terrassa Futbol Club renovat es prepara pel derbi amb el Sabadell B de diumenge a l'Olímpic. Alguns dels nous fitxatges debutaran en un partit on hi ha més que 3 punts en joc. Els socis de l'Atlètic aproven en assemblea extraordinària el futur del club. El pla estratègic per als propers 5 anys es divideix en 7 línies estratègiques i preveu una inversió d'uns 3 milions d'euros. Comparses participaran dissabte a la rua encapçalada pel rei Carnestoltes. Diumenge serà el torn de les escoles, les AMPAs i els centres d'esplai que participaran a la rua infantil. Un informe elaborat per l'Institut Cerdà i finançat per la Diputació i la SECOT ofereix arguments per justificar la necessitat econòmica i ambiental de l'acabament de la B40, també conegut com a Quart Cinturó. El document s'ha presentat a la Generalitat en un acte on han assistit empresaris i alcaldes. Accelerar la construcció del tram Abrera-Terrassa de la B40 i desenvolupar el projecte complet de la Ronda del Vallès representaria un impacte macroeconòmic a Catalunya de 252 milions i la seva posada en funcionament suposaria un estalvi intern de les empreses de 6 milions d'euros per any i un estalvi global de 24 milions d'euros anuals en mobilitat per l'eficiència dels desplaçaments i la reducció de la congestió, entre altres factors. En termes de sostenibilitat, s'evitaria l'emissió de 6.700 tones anuals de CO2 a l'atmosfera. Són les principals conclusions de l'informe tècnic elaborat per l'Institut Cerdà i finançat per la Diputació i la patronal SECOT. L'objectiu d'aquest document és oferir a les autoritats arguments per justificar la necessitat urgent d'aquesta infraestructura. Per aquest motiu, s'ha presentat a la seu del Departament de Territori i Sostenibilitat i han assistit al president de la patronal terrassenca, empresaris i alcaldes. El conseller Josep Rull ha valorat l'aliança entre Diputació, món local i món empresarial en aquest projecte que ha qualificat d'estratègic i de país. Rull ha afirmat que no és acceptable que les obres de la B40 entre Terrassa i Abrera s'acabin el 2019, ni en termes de productivitat ni de progrés de país. Aquí hi ha un decalatge entre allò que es diu que teòricament s'està fent i allò que realment s'està fent. I per això aquest era un punt una mica hilarant d'aquesta compareixença, que una de les primeres coses que ens tocarà determinar, esbrinar, és si el Ministeri de Foment considera que s'està treballant sobre el territori. I nosaltres, des de la Generalitat de Catalunya, des dels ajuntaments, doncs acreditem que el moviment o no hi és o és un moviment, diguem-ne, de 13. Per la seva banda, Jordi Ballar, un dels alcaldes que ha assistit a la trobada, ha declarat que des de Terrassa es considera una infraestructura extremadament necessària tant per a la ciutadania com per al desenvolupament econòmic del Vallès Occidental i Oriental, el Baix Llobregat i el Maresme. La SECOT i la Diputació han proposat al conseller la creació d'una plataforma d'agents territorials per a l'impuls de la Ronda del Vallès i un pla d'acció que promogui el desenvolupament d'aquesta via. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, s'ha reunit aquest divendres amb la ministra de Foment, Anna Pastor. Rull li ha demanat el traspàs íntegre de les línies ferroviàries interiors de Catalunya, entre elles la R4 de Rodalies, que passa per Terrassa. El conseller recorda que només s'ha executat el 2% dels 306 milions d'euros que es van acordar com a actuacions prioritàries i que s'havia d'haver enllestit el 2015. Josep Rull afegeix que dels 4.000 milions del pla de Rodalies només s'ha executat el 10%.
Hem de seguir parlant d'infraestructures, hem parlat de la B40 i ara ens fem ressò de la B30, que també passa per la nostra comarca, pel Vallès Occidental. L'associació Àmbit B30 s'ha reunit avui i ha exigit la inversió necessària en aquesta matèria. L'associació Àmbit B30 ha celebrat aquest divendres la primera reunió des que es van constituir els nous ajuntaments. En la trobada s'ha procedit a fer els canvis pertinents i s'ha constituït la nova comissió executiva. En la vicepresidència, els ajuntaments de Sabadell, Sant Cugat i Santa Perpètua. I en la presidència, repeteix l'alcalde de Mollet, que ha destacat la potencialitat extraordinària de l'entitat i la necessitat d'inversió per garantir el desenvolupament econòmic del territori, sobretot en infraestructures. Josep Monràs s'ha proposat reprendre les converses amb els governs català i espanyol, als que atribueix la màxima responsabilitat en aquest àmbit. Quan un practica esport, si deixa de practicar esport, cada cop els seus músculs van afeblint-se. Si jo trasllado aquesta metàfora en el món econòmic, vol dir que si tu no generes inversió perquè aquest múscul continuï sent actiu i continuï creixent, aquest múscul es va debilitant. Això n'hem de ser conscients. I qui n'ha de ser conscient, bàsicament, és el govern de la Generalitat de Catalunya i el govern de l'Estat. Altres objectius per aquest 2016 són el desenvolupament de la xarxa de comunicacions dels polígons industrials i la incorporació de noves empreses per conèixer millor les seves problemàtiques. Un exemple és la Fundació per la Indústria de Sabadell, una de les darreres adhesions a l'associació. Considerem que la B30, l'àmbit B30, és una iniciativa molt potent en el sentit de que pot potenciar moltíssim el que és un dels pols industrials més importants del sud d'Europa, per generar a futur doncs, un nivell d'activitat econòmica, un nivell d'infraestructura que permeti un desenvolupament molt important de tot el que és el territori. Àmbit B30 agrupa 54 organitzacions de 23 municipis de 3 comarques diferents, Baix Llobregat, Vallès Occidental i Vallès Oriental, alineats tots al voltant d'aquest tram de via, la B30, en un recorregut d'uns 50 quilòmetres. Una de les potencialitats de l'entitat és que en formen part tant administracions públiques, empreses i sindicats, com centres de recerca i universitats. Jo crec que hi ha dos tipus d'actuacions que s'haurien d'assegurar. Una, els mínims que estem tots d'acord amb infraestructures haurien de posar-se en marxa, i l'altra, anar acabant tots els projectes d'interrelació entre empreses i centres de recerca per potenciar econòmicament la comarca. Tots els integrants s'han compromès a fer pinya per donar valor, trobar sinergies i potenciar el territori. Canviem de tema. El Comitè de Treballadors de Temesa, el Servei Municipal d'Autobusos Urbans, ha reclamat una solució immediata per la paralització de la compra de nous vehicles. El posicionament dels representants dels treballadors de Temesa ve motivat per la falta d'acord polític en l'adquisició de nous autobusos en el ple del passat dia 29 de gener. Els empleats de la companyia recorden que fa temps que porten dient que cal una renovació de la flota de forma urgent perquè el progressiu envelliment dels autobusos podia acabar causant problemes greus, ja que aquests vehicles treballen una mitjana de 16 hores al dia de forma ininterrompuda. A través d'un comunicat, insten a tots els partits polítics de Terrassa que arribin a un acord en la major brevetat possible per poder prestar el servei de qualitat que mereix la ciutat. Els treballadors de Temesa també demanen que l'acord arribi aquest mateix mes de febrer sense més dilació. L'alcalde de Terrassa i exprimer secretari del PSC, Pere Navarro, ha estat citat a declarar als jutjats en el marc del cas Mercuri. El cas Mercuri investiga la presumpta trama de corrupció a l'Ajuntament de Sabadell al voltant de l'exalcalde Manel Bustos. La figura d'investigat equival al de l'antiga denominació d'imputat. Navarro declararà el proper 24 de febrer i ha estat citat perquè apareix en una conversa telefònica amb Bustos en què l'alcalde de Sabadell li demanava que intervingués per l'empresari Nicola Pedrazzoli, que aquest pogués obtenir un canal de televisió. Els Mossos d'Esquadra tenien intervingut al telèfon de Bustos. Tot i això, la policia no té constància de trucades posteriors en què Navarro o el cap de fila socialista a Barcelona, Jaume Collboni, donessin viabilitat les peticions que va fer l'alcalde de Sabadell. El mateix Pere Navarro ha manifestat la seva total disposició a col·laborar amb la justícia per a l'aclariment dels fets, tot esperant que el procés es produeixi amb la màxima celeritat possible. L'exalcalde afegeix que en la seva trajectòria personal, tant política com personal, ha actuat sempre dins de la legalitat.
Principi d'acord per desconvocar la vaga d'ambulàncies prevista de l'11 al 14 de febrer. En la tercera reunió de mediació celebrada aquest matí al Tribunal Laboral de Catalunya, representants dels treballadors i de l'empresa UT Falc Ambulàncies Vallès han arribat a un preacord que ara han de ratificar les assemblees dels treballadors a principis de la setmana vinent. Falc readmetria 6 dels 8 treballadors acomiadats a mitjans de gener. Aquests 6 readmesos ocuparien els llocs de treball d'altres companys que volen plegar de forma voluntària. 2 d'ells seran destinats a la comarca del Vallès Oriental. Per cert, encara parlant de qüestions relacionades amb l'àmbit laboral, l'alcalde Jordi Ballart ofereix el suport de l'Ajuntament de Terrassa als treballadors de la planta que l'empresa Delphi té a Sant Cugat. Ballart traslladarà dijous vinent al conseller d'Empresa la necessitat que la Generalitat negociï amb la companyia de components d'automòbils el seu anunciat tancament. La planta dona feina directa a unes 500 persones a banda de l'ocupació indirecta que Delphi genera a la comarca. D'aquest mig miler d'empleats directes, 47 són de Terrassa. Canviem d'argument. A l'estat espanyol, el 34% de la gestió de l'aigua és pública. Una altra tercera part està en mans privades, mentre que una part més petita són empreses mixtes. Només un 10% és un servei exclusiu municipal. Són dades que han sorgit a la conferència que ha organitzat Mina a la Cambra de Comerç aquest dijous al vespre. A l'estat espanyol, el 34% de la gestió de l'aigua és pública. Un altre 34% està en mans privades, mentre que un 22% són empreses mixtes. Només un 10% és un servei exclusivament municipal. Així es desprèn d'una conferència organitzada aquest dijous al vespre per Mina d'Aigües de Terrassa a la Cambra sobre els aspectes destacables de la gestió dels serveis urbans de l'aigua, la situació sectorial a l'estat espanyol. El president de l'Associació Espanyola d'Empreses Gestores de l'Aigua i antic col·laborador de Mina ha defensat la professionalitat de la gestió sense decantar-se per cap model en concret. Crec que no es pot dir que la gestió privada és millor que la pública, igual que tampoc crec que es pugui dir que la gestió pública és millor que la privada. Aquí es tracta de fer-ho bé o fer-ho malament, de ser professional o de no ser-ho. No? I hi ha professionals bons i dolents als dos costats. No? I a mi em sembla que durant aquests anys aquesta empresa ha demostrat estar al dia permanentment. No és fàcil, eh? No és fàcil. I en el nostre sector puc garantir que no ho és. És un bon exemple de bons professionals. Que són de l'àmbit privat, bueno, pues seran de l'àmbit privat, però són els bons professionals. Carbonell ha fet un repàs a l'estat de l'aigua al món amb gairebé 3.000 milions de persones sense accés a l'aigua des de casa. També ha parlat del dret humà a l'aigua, reconegut per l'Organització Mundial de la Salut, i que reivindica la disposició d'aigua suficient, acceptable, accessible, saludable i assequible per a tothom. Referent al darrer aspecte, a Espanya l'aigua representa de mitjana el 0,9% dels ingressos familiars. Explicar les possibilitats de fer formació professional dual i trobar feina a Alemanya. Aquest ha estat l'objectiu de la xerrada que ha organitzat Foment. Empresaris alemanys busquen persones sense estudis universitaris, però que hagin acabat l'ESO per poder ocupar llocs de treball en sectors on hi ha dèficit de professionals, com ara l'hostaleria, la construcció i la indústria. Joves aturats d'entre 18 i 27 anys que volen formar-se i treballar a Alemanya han assistit aquest divendres a les xerrades que han tingut lloc a Foment de Terrassa. Han anat a càrrec de la firma Bridge for Mobility, que és l'encarregada de seleccionar prop de mig miler de joves per fer FP dual, formació que combina els estudis a les aules amb experiència laboral. Empresaris alemanys busquen persones sense estudis universitaris però que hagin acabat l'ESO per poder ocupar llocs de treball en sectors on hi ha dèficit de professionals, com l'hostaleria, la construcció i la indústria. El govern federal i les empreses alemanyes subvencionen les classes i remuneren les pràctiques. Quan acaben la FP, obtenen un títol oficial. El 90% aconsegueix un lloc de treball a l'empresa on ha fet les pràctiques, amb una retribució d'acord amb el sector. Hi ha dues vies per accedir a la FP dual. Una, promoguda per l'Agència Federal Alemanya d'Ocupació, en què es garanteix 818 euros al mes per a tots els estudiants, a més d'un curs alemany. En l'altra, les empreses paguen l'allotjament directament i els alumnes ingressen 450 euros nets al mes. Les temperatures impròpies de l'hivern ha fet que enguany arribi l'epidèmia de la grip amb unes setmanes de retard respecte a l'any anterior. En una setmana s'han duplicat els casos detectats per arribar a una taxa d'incidència de 190 casos per cada 100.000 habitants.
L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut avui divendres a l'Ajuntament de Terrassa el primer nadó de l'any nascut a la ciutat, Marwan Naguri, i els seus pares i germà. Com a regal pel nadó, l'alcalde ha lliurat a la família una manta de llana de confecció artesanal elaborada per la cooperativa Teixidors de Terrassa. Marwan Naguri va néixer a la 1:19 de la matinada del dia 1 de gener d'enguany a l'Hospital de Terrassa. Un menja per la informació esportiva. En aquest cap de setmana un pèl especial en el sentit que estem de Carnestoltes i que moltes competicions oficials descansen. No així al Terrassa. Joan Gutiérrez, bona nit. Bona nit, Francesc. No descansa la tercera divisió, no és el Terrassa. De tercera cap amunt hi ha competició de Lliga de Futbol, de tercera cap a baix, evidentment, des de primera cap a baix no n'hi ha competició de Lliga. Veurem, després del que tu, evidentment, estàs dient, que és aquest derbi, veurem si hi haurà disbauxa o no hi haurà disbauxa en algun vestuari. Tenim un derbi aquest diumenge a l'Olímpic, Terrassa i Sabadell, tots dos busquen la victòria, el que passa que el Terrassa està molt avall i el Sabadell està molt amunt. Sí, la veritat és que el filial Arlequinat és la gran sorpresa d'aquesta competició, i és que el derbi amb el Sabadell B arriba en un moment, podríem dir, de canvi per la plantilla del Terrassa totalment renovada en les dues últimes setmanes. L'objectiu dels de Duque és començar a sumar de 3 en 3 si volen aspirar encara als llocs de play-off. Diumenge debutaran més d'un dels fitxatges en un partit que es perden Borges i Boniquet per sanció. A les darreres hores també s'ha conegut la baixa federativa de Marc Vilajosana. El renovat Terrassa Futbol Club es posa en marxa en un dels partits més importants de la temporada, el derbi amb el Sabadell B, de diumenge a l'Olímpic. 10 són les cares noves de l'equip agarenc en les dues últimes setmanes. La darrera que s'ha conegut, la del migcampista brasiler Felipe Oliveira, aprova ja fa dies i que en les properes hores es convertirà en nou jugador del Terrassa. Felipe cobrirà la fitxa de Marc Vilajosana, a qui el club li ha donat la baixa, ja que una greu lesió de genoll li impedeix jugar el que resta de temporada. Si afegim l'arribada fa unes setmanes de Maldonado i de Merchant, són 12 les incorporacions que ha fet el club. Tot i disposar només d'un defensa central, l'uruguaià Borges, José Luis Duque està content de com ha quedat la plantilla. Llevamos toda la semana trabajando en la posible alineación del domingo y hemos visto que tenemos un plan A muy bueno, pero es que el plan B es también muy bueno. Entonces eso era lo que se trataba, ¿no? Se trataba de que nosotros el domingo, fuera bien o fuera mal el partido, miráramos al banquillo y pudiéramos contrarrestar lo que hay dentro, ¿no? Con los jugadores que hemos firmado estamos contentos. El Sabadell B es la gran revelación de la temporada. El filial Arlequinat és segon a la classificació i porta instaurat en zona de play-off tota la Lliga, tot i que ve d'empatar a casa amb el Granollers. El Terrassa, en canvi, està a 9 punts, tant de la promoció d'ascens com dels llocs de descens. Duque creu que el derbi ha de ser el punt d'inflexió per començar a escalar posicions. Yo creo que será un partido complicado, pero que bueno, es motivante también para nosotros por ser el derbi. De cara a la afición es el partido más importante del año. Tenemos que dar ese pasito adelante y blindarle a la afición un triunfo. Hay margen todavía para poder conseguir victorias y sobre todo pues bueno, acercarse a esos puestos que al final en las últimas 4 o 5 jornadas te pillen en esa situación que puedan luchar por estar en playoff. Borges i Boniquet, per sanció, es perdran el derbi. Tampoc hi serà Xapi Arnau, que encara no s'entrena amb el Terrassa. Pau García Fuster serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Ahir, durant la presentació del partit solidari que jugaran demà al matí les aficions de Terrassa i Sabadell en benefici del petit Álvaro, els agarencs Javi González i Max Mercè van donar el seu pronòstic sobre el derbi. Per al capità del Terrassa la motivació és extra i més quan el triomf és vital, mentre que el jugador del Sabadell no refia del mal moment que viu l'etern rival. Tenemos ganas siempre, ¿no? Pero sí que es verdad que el jugador sale motivado ya de por sí y en un partido así es un plus, ¿no? O sea, que saldremos a tope porque también necesitamos la victoria, ya que llevamos muchos partidos así encadenando malos resultados y nada, saldremos a tope. Bueno, el Terrassa és un equip molt gran i és un bon equip, sigui amb l'entrenador que sigui, crec que serà molt difícil guanyar-los. Sortiran a tope perquè també crec que ho necessiten i serà un partit molt difícil.
El partit del Terrassa serà diumenge, però dissabte el camp de les Palmeres i el del Java Canyifresa seran l'escenari d'una nova edició, la cinquena, del torneig a la vi Manolo Guerrero. 180 nois d'entre 11 i 12 anys participaran en aquesta competició que té el Barça com a gran favorit a revalidar el títol. Aquest dissabte se celebra la cinquena edició del torneig a la vida futbol 11 Manolo Guerrero, que organitza la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa. Hi participen 180 nois d'entre 11 i 12 anys. De nou, les dues instal·lacions del Club Agarenc, el Camp de les Palmeres i el de Can Jofresa, seran els escenaris de cadascun dels dos grups en què s'ha dividit la competició. La vaga del futbol català de l'any passat va impedir celebrar aquesta cinquena edició. Tot i això, el torneig continua despertant molt d'interès per part dels clubs catalans. A les Palmeres jugaran, durant la fase de grups, el Futbol Club Barcelona, l'AM Lleida, el Nàstic de Tarragona, el Blanes i un equip de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. A Can Jofresa ho faran el Manresa, el Lleida Esportiu, el Reus, el Palamós i el Jàbec. Un cartell de moltíssima qualitat. I realment estem contents perquè tenim molts clubs, doncs, normalment ens diuen que sí a la primera i de seguida. Tot i que ens trobem de que la data és dolenta pel fet de Carnestoltes, de que molts clubs donen festa als nens, en fi. Però tot i així penso que tenim uns equips de nivell i suposo que d'una qualitat de les que realment avui es pot veure dintre del món del futbol a la vi català. Els dos primers de cada grup es classificaran per les semifinals. La final tindrà lloc a 8:15 PM a Can Jofresa. El Barça és el vigent campió d'un torneig inèdit a Catalunya, ja que la categoria la vi es juga en futbol 7 i la competició que se celebra a Terrassa serveix a molts clubs per preparar la següent temporada quan aquests futurs cracs del futbol passen a edat infantil. Avui ha arrencat al pavelló de Can Sales la fase final del Campionat d'Espanya masculí d'hoquei sala, amb la participació de dos equips agarencs, els anfitrions de l'Ètic i també del Vallès. El conjunt de Roger Pallarols, enquadrat al grup B, ha debutat amb victòria en golejar 6-1 al tenis de Santander. Davant el Pozuelo ha jugat la primera plaça del grup. Per la seva banda, el Vallès té molt difícil, per no dir impossible, accedir a les semifinals, ja que només ha sumat un punt en els dos primers partits. En el seu debut, els de Xero Gasol han perdut amb el Barrocanes Gallec per 2-5, mentre que aquesta tarda ha empatat a 3 amb el SPB. Recordem que els dos primers de cada grup lluitaran per una plaça per la final, que es disputarà diumenge a 1:15 del migdia. No deixem l'Atlètic perquè el club de Can Sales va celebrar ahir una assemblea extraordinària de cara a aprovar el pla estratègic pels propers 5 anys. Un full de ruta que inclou 7 línies estratègiques i una inversió de 3 milions d'euros, tot perquè les instal·lacions i els serveis de l'Atlètic s'adaptin als nous temps. L'Atlètic vol modernitzar-se i ser un club adaptat als nous temps. Aquest dijous, a l'Assemblea Extraordinària celebrada al Centre Cultural, els socis han aprovat amb un resultat de 393 vots a favor, 6 en contra i 15 en blanc, el pla estratègic que marcarà les línies d'actuació dels propers 5 anys. Un document que es divideix en 7 línies estratègiques i que preveu una inversió d'uns 3 milions d'euros, els dos primers per a crear i renovar les instal·lacions esportives. La primera fase, que arrencarà a l'octubre i que inclou el ja renovat camp número 1 d'hoquei, contempla una nova sala de fitness de 400 metres quadrats anexa a l'edifici principal. També està previst arranjar l'accés i l'aparcament de la carretera de Sabadell, que tindrà una zona preferencial reservada als socis. Aquesta quedarà com a única entrada al club, ja que l'accés per la carretera de Castellà quedarà tancada. L'altre 1 milió d'euros, ja en una segona fase, s'invertirà en millores del servei actual. Es remodelarà la recepció i es traslladaran les oficines al xalet per guanyar espai per a les activitats dirigides. El pla també inclou construccions de noves pistes de tennis i de pàdel i la remodelació d'altres punts de les instal·lacions. Un ambiciós full de ruta que dependrà també de la captació i fidelització de nous socis. En definitiva, el que volem posar és el club del segle XXI de veritat. A instal·lacions modernes, un club modern. Jo crec que això teníem que fer-ho. Teníem que fer-ho, això comporta diners, això comporta un risc, evident, però jo també estic convençut que corríem més risc quedar-nos com estem
i a veure on arribem, que no pas corre un risc que de cara al futur. La massa social del Club de Can Sales és de 3.000, estabilitzant-se després de molts anys de caigudes, però lluny dels més de 5.000 que va tenir el 2006. L'objectiu a curt termini és aconseguir-ne uns 500 més. Per això s'ha aprovat un nou model de quotes més racional. Les familiars s'incrementen, però inclouen les activitats dirigides. Les individuals s'abaixaran en pràcticament tots els trams d'edat. De l'Atlètic al Club Natació Terrassa, i és que la nova junta directiva de l'entitat, sorgida de les eleccions del passat 9 de gener, ha estat rebuda aquest migdia per l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports, Dani Nar. El president del Natació, Jordi Martín, ha encapçalat una representació del nou equip directiu, on també hi havia la vicepresidenta de l'àrea esportiva, Cristina Rey. Ballart s'ha interessat per la situació actual que viu el club des del punt de vista econòmic i també laboral, i ha conegut de primera mà les primeres actuacions que durà a terme la nova Junta del Natació. Martín ha traslladat a Ballart l'objectiu de tancar en positiu l'actual exercici econòmic. Doncs imatges d'aquesta nova junta directiva de Natació Terrassa, Francesc, que ja comença a treballar, i tot el que hem parlat avui doncs ho repassarem dilluns, com és habitual, en un, podríem dir, cap de setmana intens a nivell esportiu aquí a Terrassa. Marcat pel Carnestoltes, però amb alguns esdeveniments esportius, tal com hem apuntat. Evidentment. Molta sort al derbi. Al derbi, ara com al derbi. Entre el primer equip del Terrassa i el segon equip del Sabadell, no cal oblidar-ho. I recordem que demà hi ha una cita demà al matí a l'Olímpic amb aquest partit solidari entre les aficions de Terrassa i Sabadell, a benefici del petit Álvaro, i que recordem que no cal jugar-hi, sinó només anar a l'Estadi Olímpic pagant un euro que val l'entrada, 3 si vols participar a la rifa solidària, on poden tocar-te, doncs ja vam repassar-ho ahir, samarretes de l'Iniesta, el que sigui del Madrid, doncs el Cristiano Ronaldo, etc. Tot un seguit d'obsequis per una bona causa. I sense oblidar, tal com ja has apuntat abans, aquest torneig de futbol 11 a l'Aví durant tot el dia a les Palmeres i a Can Jofresa. Evidentment. D'acord, gràcies Joan, bona nit i bon cap de setmana. Vinga, adéu. Albert Pérez serà el nou cap de colla de Minyons de Terrassa si les votacions així ho decideixen. Els Malva celebren aquest vespre una assemblea per escollir la Junta Tècnica de la temporada 2016 amb una única candidatura presentada que serà sotmesa a votació per la massa social de la colla. El passat 24 de gener els Minyons van revalidar Cesc Poch com a president, però no van poder escollir cap de colla perquè no s'havia presentat ningú. Pérez, que ja havia estat cap de colla anteriorment, substituirà Guillem Comas. El mercat de la independència ha vist avui alterat el seu habitual funcionament a causa de la celebració del càstig terrassenc per al concurs Joc d'Anfitrions que prepara la xarxa de televisions locals. Els aspirants a concursar han anat passant per davant del jurat que conformen el director del programa, Santi Suárez, l'actriu Vicenta Andongo i l'aportació local, l'actor i director del CAET, Pep Pla. Els futurs concursants havien de convèncer el jurat que ells són els millors anfitrions de la seva ciutat per mostrar-ho en un programa de televisió. Càstings com aquest es repetiran en les 12 ciutats que participen del projecte. Joc d'Anfitrions és una nova aposta de la xarxa audiovisual local que fa juntament amb 12 televisions locals, entre les quals hi participa Canal Terrassa. El concurs, que es va començar a rodar el mes que ve i s'acabarà el juny, vol donar a conèixer aspectes de la història, les tradicions i la gastronomia de diferents municipis a través del millor anfitrió de cada ciutat. Dos grups de 6 persones s'aniran eliminant entre si fins a arribar a la persona que millor mostri els atractius del seu municipi. Els concursants opten a un viatge en creuer per a 4 persones valorat en més de 7.000 euros. La dissenyadora de Matadepera, Txell Mires, amb Conventual, ha estat reconeguda amb el Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya a la millor col·lecció. El conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget, ha lliurat aquest dijous al vespre els guardons de la present edició. En el moment de recollir el premi, Txell Mires ha expressat la seva satisfacció i agraïment perquè era una col·lecció arriscada i és important que es valori el risc. Txell Mires és llicenciada en Belles Arts per la Universitat de Barcelona. Compta amb marca pròpia des del 2004. Des de 2003 treballa per a la línia femenina de Neil Barrett. Conventual, la col·lecció Premi Nacional 080 d'aquesta edició,
parteix de l'atracció per la solemnitat i la sobrietat del vestuari dels ordres religiosos, amb el repte de reinventar aquesta estètica tancada i estricta. Terrassa es prepara per un cap de setmana de disfresses i disbauxa a la Rua de dissabte i participaran 35 comparses, 12 menys que l'any passat, i a la infantil de diumenge 25. El rondallaire César Serrat serà l'encarregat de llegir el pregó. Ja és aquí el Carnestoltes 2016. L'estació del Nord tornarà a ser dissabte al punt de partida de la Rua a partir de 5:45 de la tarda. Passarà pel carrer Cervantes, baixarà la Rambla d'Ègara fins a la Rasa i entrarà al Raval. Allà, el rondallaire, César Serrat, llegirà el pregó i l'alcalde lliurarà la clau de la ciutat al rei Carnestoltes. La Rua seguirà per Gavatxons, plaça Vella i Major fins al portal de Sant Roc i la plaça Anselm Clavé, on hi haurà el jurat. Seran 35 comparses, 12 menys que l'any passat, encapçalades pel rei Carnestoltes, aquest any portat per Ribes Triple Sex, comparsa guanyadora de l'any passat. Angela Merkel, Joc de Trons i la Guerra de les Galàxies seran alguns dels protagonistes. I com és de preveure, per la tònica habitual, hi haurà incomptables al·lusions a la pornografia fàcil i als atributs sexuals tant masculins com femenins. Finalitzada la Rua, es farà el sopar de comparses al recinte firal, el ball de màscares amb Killing Hits i Los Pollos Hermanos, i el jurat farà públic el veredicte del concurs de comparses. Diumenge serà el torn de la Rua infantil, amb el protagonisme per les escoles, les ampes i els centres d'esplai. Enguany hi participen 25 comparses, tancant la comitiva l'Escola Nova Electra, guanyadora del 2015, però s'hi podran enganxar comparses de la Rua de dissabte. La Rua infantil sortirà de la Rambla amb Pau Claris fins al portal de Sant Roc i seguirà pel carrer Major, plaça Vella, Església, Portal Nou i Baldric fins a la plaça Nova. L'Ampa Nova Electra llegirà el pregó i es premiaran les comparses guanyadores. Les rues de dissabte i diumenge obligaran a fer talls de trànsit a alguns carrers i a desviar algunes línies d'autobús. Les afectacions es poden consultar al web municipal terrassa.cat. És el tercer any que la confraria mascarada organitza el Carnestoltes. Coincidint que ahir era dijous gras i a les escoles els infants es disfressaven, les dones amb iniciativa de Can Palet també han organitzat una festa de Carnestoltes. L'acte s'iniciava amb una desfilada de 15 participants on mostraven les seves disfresses amb gran entusiasme. Després de la votació de totes les dones, tres d'aquestes han obtingut un premi per ser les guanyadores. Tot seguit han pogut gaudir d'un gran berenar conjunt. L'activitat ha tingut lloc al Centre Cívic Alcalde Morera. En representació de l'Ajuntament ha assistit la tinenta d'alcalde Rosa Maria Rivera. I avui divendres ha estat el torn de les rues infantils escolars. Els alumnes de diverses escoles han desfilat i ensenyat les seves disfresses pel centre i pels barris de la ciutat. Ens acomiadem amb imatges d'aquestes rues escolars i els recordem que Canal Terrassa emetrà programació especial de Carnestoltes aquest cap de setmana. La rua de dissabte a la tarda es podrà veure diumenge a les 11 del matí, a 3:15 i a 11:15 de la nit. I la rua infantil de diumenge la podran seguir a la nostra televisió diumenge a les 10 de la nit. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Que vagi molt bé, bona nit i molt bon cap de setmana i, sobretot, bon Carnestoltes.